bona pregunta i difícil. Bueno, la filosofia moral és un terme, diguem-ne, que té una llarga història, però el sistema educatiu universitari espanyol té un sentit més o manco limitat, de tipus administratiu, i es refereix al que en realitat anomenaríem filosofia pràctica. És a dir, els estudis de filosofia estan dividits o estan organitzats en diferents àrees de coneixement, es diu, i la que s'anomena filosofia moral inclou l'ètica, la filosofia política i la filosofia social. Això què vol dir? Vol dir que és un àmbit dins de la filosofia que està especialitzat de qualque manera en pensar qüestions de tipus normatiu, què és allò bo, què és allò dolent, què és allò just, injust, correcte, incorrecte, no? I la seva, diguem-ne, dimensió política i social, no? En forma d'anàlisi sobre règims polítics, sobre què és la ciutadania, què són les virtuts, què és la justícia, coses d'aquest tipus. Llavors, la relació que estableix això, o que se pot establir entre la filosofia moral i el cas del turisme, no? Pues, per cas, crec que és evident perquè el turisme o el fet de tenir societats molt turistificades genera una sèrie de dilemes morals i polítics que necessiten d'una anàlisi i d'una reflexió més o manco crítica i sistemàtica. És vera, s'ha de dir que aquesta idea de l'ètica del medi ambient o de la filosofia del medi ambient i del turisme, perdoneu, no? De l'ètica del turisme i de la filosofia del turisme, és molt recent i que dins de la visió, diguem-ne, hegemònica a la filosofia, la tradició dins de la filosofia, sol haver un cert menyspreu cap a l'ús de la filosofia per fer reflexions concretes sobre problemes d'aquest tipus. I, de fet, la filosofia a Espanya és bastant tradicionalista. Crec que a Alemanya una mica també. I tendeix a haver una certa resistència a considerar que es pot fer una reflexió seriosa sobre aquestes qüestions concretes. No? Jo crec que no, en absolut, i no som l'únic, evidentment, hi ha moltes tradicions que pensen el contrari, i se poden posar molt d'exemples, no? Que tenen a veure també crec, l'interès que teniu per entrevistar una persona com jo. I, és a dir, fa 20 anys ningú no s'hagués plantejat si viatjar com a turista a una destinació implicava algun tipus de dilema moral. I avui ens ho demanem. Avui ens demanem quantes tones de CO2 s'emetrà amb el vol que comprarem amb una companyia low cost, segurament, amb un treball sovint precari i mal pagat a darrere per anar-hi a una destinació a la qual tindrem un impacte sobre els residents, sobre el medi ambient local. Avui ens fem aquestes preguntes, no? I segurament sempre hi ha hagut qualcú que se les ha fetes, però avui s'ha romput, diguem-ne, una certa objecció, un cert prejudici que hi havia contra la possibilitat d'explicitar aquestes preguntes. Tots, quan sortim de viatge i estem a un lloc que no coneixem i som com a turistes, és a dir, com a part, diguem-ne, d'una activitat d'entreteniment o de jeure, ens duim un bon record d'aquell lloc i tenim una imatge molt sovint idealitzada i simplista del lloc que està vinculada als records personals que tenim, no? Pensa en París. París és la ciutat més turística del món, no? França és el país més turístic del món, amb més visites turístiques. Supos que alguns heu estat, no? Que també ho teniu més a prop que nosaltres, no? Bueno, quan visites un indret d'aquest turístics, tipus París o qualsevol altre, sempre te dus una imatge positiva, no? Però després, clar, la societat allà és molt més complexa, no? I sempre té clarobscurs. Ben que dic que és un record que està vinculat a les destinacions turístiques en general, perquè normalment són els moments en què estem com a turistes a un lloc determinat són una mena de petit parèntesi o petit oasi dins la rutina, dins la normalitat, dins l'estrès, dins les preocupacions i els mals de caps, no? Ara bé, és vera que el cas de Balears és un tipus de visita turística que és molt diferent, un tipus de destinació turística que és molt diferent del que seria, per exemple, París, que és l'exemple que jo he posat amb intenció. Perquè s'ha teoritzat, s'ha explicat que aquest tipus de destinacions turístiques com a les Balears són perifèries de plaer. És a dir,
que són llocs que ja s'han organitzat socialment, llocs que s'han organitzat expressament de manera intencionada, des del punt de vista econòmic, social, laboral, com a destinacions a la perifèria d'un entorn, en aquest cas l'entorn de l'Europa central i del nord, no? que utilitza aquests indrets com a llocs de plaer, és a dir, com a balnearis. I en el cas de Balears, no només de Balears, se podria dir pràcticament de tot el Mediterrani. A partir dels anys 70, quan se va estructurant l'Europa occidental, que després és la Unió Europea, se produeix el que s'anomena una mena de disseny de la Divisió Internacional del Treball a l'àmbit europeu. I a un país com Espanya, i particularment el llevant espanyol, i els dos arxipièlags, és a dir, les Balears i Canàries, els correspon fer de balneari de perifèria de plaer. És a dir, perquè venguin les classes mitjanes i classes acomodades europees a trobar aquesta mena de petit oasi en la rutina. No? I clar, el fet que estiguis en una situació perifèrica dins aquest entorn doncs fa que la part obscura, diguem-ne, els impactes que no es veuen des del punt de vista del turista, de l'activitat turística, siguin segurament més importants dels que s'adonarien a un lloc com a París, que és l'exemple que he posat abans. No? En quin sentit? No? Pues en dependència dels mercats exteriors, i això fa que siguis una societat més vulnerable, com s'ha vist en la pandèmia, que hi hagi un mercat laboral menys regulat, més economia submergida, que hi hagi sous més baixos, que hi hagi un estat de benestar menys desenvolupat, no? O sigui, hi ha tot això. No? Què passa? Que dins la visió d'alguna manera hegemònica del turisme que tenim a tota Espanya, perquè a Espanya en realitat xerrar críticament del turisme està molt mal vist, és pràcticament un tabú posar damunt la taula la cara oculta del turisme. I quan apareixen algun tipus de problema vinculat en el turisme, no? Pues, per exemple, la massificació turística, que ja ningú no la pot ocultar, se descriu com una mena d'externalitat, que és un terme que se fa servir a la teoria econòmica per referir-se a una mena de conseqüència imprevista, no desitjada, una activitat, no? I, clar, el que passa és que el turisme, particularment en lloc com a Balears, té una sèrie de conseqüències negatives que no són anecdòtiques, que no són conseqüències imprevistes, sinó que són efectes sistemàtics i constants de la pròpia activitat turística. El que passa que no es vol reconèixer, no? Això. Aquestes conseqüències negatives han arribat al punt ja no només, diguem-ne, d'incitar crítiques, no només un tipus de crítica que se pugui dir intel·lectual o acadèmica, sinó crítiques per part de moviments socials, fins i tot de partits polítics, de periodistes, etc., sinó que aquests efectes estan posant fins i tot en perill el propi negoci turístic. És a dir, que ja se converteixen en problemes de tipus funcional del sistema turístic. Jo he fet servir aquesta categoria de turismecràcia, que no me l'he inventada jo, però som el primer, crec, que la fa servir a articles així més o manco acadèmics per referir-se a un fet, diguem-ne, vinculat a la dependència del turisme en societats com la nostra, com la Balear, com a una mena de categoria teòrico-política. I què vull dir amb això de turismecràcia? Me vull referir al conflicte que es produeix entre la democràcia, és a dir, societats com les nostres, no? Que són formalment democràcies i que se justifiquen a si mateixes a partir de principis universals, igualitaris, i el fet després de que els interessos turístics i sobretot certs sectors de la societat són els que en el final manen i fan les normes i fan les lleis. No? I això és exclusiu de Balears, el fet de que hi hagi sectors oligàrquics que són els que manen? No, evidentment no. Això ha passat i passa a moltes altres societats i poden ser altres sectors econòmics que ho fan, poden ser, jo que sé, els grans industrials o els grans banquers. No? Però aquí, en el cas de Balears en particular, se veu clarament aquesta situació. I clar, el fet de que la nostra societat se defineixin a si mateixes com a igualitaristes i democràtiques doncs ens permet
diguem-ne, poder aixecar la mà i dir, bueno, doncs tenim un problema, no? Perquè no pot ser que els hotelers aquí facin les normes, no? No pot ser que els sectors vinculats en el turisme passin per damunt dels drets de la ciutadania que tenim reconeguts a la Constitució o altres normes, no? Aquí a Balears, a pesar de que molt sovint es pensa, no hi ha un debat sobre si el turisme en si, en abstracte, és bo o és dolent. És a dir, no hi ha una discussió sobre la metafísica del turisme, no? Hi ha llibres sobre això, hi ha llibres. Per exemple, hi ha un llibre molt famós a França on se discuteix això, no? Si el turisme deshumanitza i aliena, no? els éssers humans. No? Aquí la discussió, el debat, té a veure sobretot amb l'excés de turisme. És a dir, té a veure sobretot amb l'escala del turisme, el fet de que no atura de créixer i el fet de que la dependència de la societat és cada vegada major del turisme, amb una situació de cada vegada major vulnerabilitat, no? Perquè el turisme depèn de la hipermobilitat global. I aquesta hipermobilitat global, per raons de diferent tipus, no? Particularment d'inestabilitat del mercat energètic i de dificultats per accedir a energia barata i pel canvi climàtic, aquesta hipermobilitat se veu desafiada. I això fa que una societat que cada dia depèn més del turisme es torni cada dia més vulnerable. No? O sigui, un dels problemes que veiem aquí és que el fet de tenir una economia turística, una economia que depèn quasi totalment del turisme, si no hi ha una regulació adequada per part de les administracions públiques, dels partits, de la societat civil, fa que la societat torni turística. I què vol dir que una societat torna turística? Vol dir que el seu sentit comú, la seva forma, diguem-ne, d'experimentar la realitat, es fa sempre en clau turística i, en termes pràctics, això vol dir que tot és analitzat com un possible producte turístic. De manera que torna irracional valorar coses més enllà de l'ús turístic que puguin tenir com una mercaderia. Llavors, això és el que passa a llocs com a Balears. I insisteix que això no és exclusiu d'aquí, que passa a altres llocs. És que la societat s'ha convertit en societat turística i hem naturalitzat una mena d'ànima, una mena de sentit comú, pel qual, si no comercialitzes, si no converteixes en un producte turístic tot el que tens al teu abast, les teves habilitats, els teus coneixements, els teus estudis, el teu temps, una habitació a casa teva, una propietat que no utilitzes, ets beneït. I clar, això és una forma, diguem-ne, simplista de referir-se a una de les grans patologies que hi ha darrere una societat tan dependent del turisme. I és que la teva ànima, tu com a societat, te converteixes en turística. Bueno, una clarament seria turisme. Una altra seria laboratori. És a dir, crec que les Balears o Mallorca són un laboratori social. Estan passant moltes coses molt ràpid. És a dir, turisme, laboratori i la tercera, a veure si sé un poc més positiu, Antònia Font.